Aquest divendres, Caldes de Malavella donarà el tret de sortida a les diverses activitats de la 36a Ciutat Gegantera de Catalunya, un esdeveniment que culminarà diumenge amb la proclamació oficial de Caldes com a Ciutat Gegantera de Catalunya 2025, després de gairebé un any de preparatius i il·lusió. Per Caldes de Malavella aquest esdeveniment és una importància molt gran. Molt gran perquè sempre hem tingut una llarga tradició de gegants a Caldes de Malavella, de cultura popular i tradicional, però aquest és el gran esdeveniment. És el lloc on es reunirà més gegants de tot Catalunya en un cap de setmana. A més de les darreres edicions, és una de les edicions on hi haurà més gegants. Per tant, la repercussió que tindrem a nivell de tot Catalunya és enorme i fins i tot tenim confirmada la presència de la Conselleria de Cultura. Per tant, juntament amb l'agrupació de Colles Geganteres de Catalunya, la Colla Gegantera de Caldes, l'Ajuntament i la Conselleria de Cultura, ens trobarem tots junts durant aquell dia, aquests 3 dies, de fet, serem la capital cultural del món geganter de tot Catalunya, per tant som molt feliços de poder acollir aquest esdeveniment. Esperem a moltíssima gent, rebrem 130 colles que estaran diumenge passejant per 3 cercaviles diferents, que aniran a acabar a la plaça central, allà és on serem proclamats Ciutat Gegantera. Comptem amb més de 200 persones voluntàries. Amb aquestes 130 colles es desplaçaran entre 4 a 5.000 persones que acompanyaran aquestes colles, més tot el públic, que és el que demanem ara, que tot el públic ens acompanyi. I a més portem tant de temps treballant-hi que ara que hem arribat sí que ens hem de recordar de totes aquestes persones que han estat donant-nos la mà i acompanyant-nos durant tot aquest camí, tant entitats, voluntaris, la Colla Gegantera que porta aquests últims mesos dia rere dia treballant, assajos, mirant gegants, mirant on te posarem els gegants, tancant aquests imprevistos que puguin anar sortint, que segur que si hi ha alguna cosa ho solucionarem. Per tant, estem molt contents i donem molt les gràcies a tothom que ens està ajudant a arribar a on estem ara. Els actes començaran divendres amb una plantada de figures infantils i continuarà amb una cercavila, el pregó i el tradicional ball de la faràndula. Dissabte la festa continuarà amb l'obertura de l'espai firal, la sortida del seguici fins a la inauguració del nou monument i la rebuda dels gegants de Catalunya. Finalment, diumenge serà el moment més especial. A la 1 del migdia, Caldes de Malavella es proclamarà com la 36a Ciutat Gegantera de Catalunya.